Serà avui de la presència del seu internacional brasiler, quan aquí tenim l'alineació que comentàvem anteriorment del Bayern, amb Wolfenhaap, Melsing, Vors, Lupescu, Dulei, Munch, Schuster, Dian, Lehoff i Thom. La del Barcelona, a la primera part, amb Busquets, Gelia, Velado, Koeman, Sergi, Vaquero, Goicoechea, Amor, Ekelund, Quique i Begristain. A la segona, Busquets, Ferrer, Nadal, Delgado, Sánchez, Cara, Guardiola, Ivan Stoichkov, Escaig, Agi i Eusebio. Hem dit que quan ara tot just comença el partit, el Bayern no formarà avui en el seu equip el jugador internacional brasiler Paulo Sergio. Marcat per Sergi. Lehnhoff ha pogut tocar cap a Lupescu. Atenció a aquesta pilota rematada amb una excepcional aturada de Busquets, que ha tret el xut del lateral esquerre. Hap incorporat a l'atac. Vegin la passada de Lupescu. S'endú molt bé la pilota amb el pit Hape. Amor. Amor amb Chiqui. Chiqui retalla, frontal de l'àrea. Chiqui cap a Geli. Atenció, Geli s'avança massa la pilota. Geli s'ha avançat. Llàstima massa la pilota, Geli. I finalment el porter Wolfhorn l'ha enviat a corna. Tret cap a Schütemann. Schuster, no hi ha fora de joc, no hi ha fora de joc, ha arrencat bé Lehoff. Lehoff fa la centrada i el primer gol que puja al marcador. Ha marcat Andreas Thom en una jugada en què la defensa del Barcelona ha reclamat fora de joc. A nosaltres personalment no ens ha semblat que existís aquesta situació antireglamentària. Aquí veuen com perfectament entra Risto Stoichkov, que va significar el primer gol de Bulgària. El xut de Stoichkov, fora! Sánchez Cara, cap a Eusebio, Agi. Continua Agi amb la pilota. Bona passada cap a Stoichkov. El xut de Stoichkov! Ha pogut tocar el porter en dues ocasions, en dos temps. Wolfhorn ha evitat que la rematada de Stoichkov. Roba la pilota Ivan, cap a Agi. El xut d'Agi cap a Escaig. Quina oportunitat ha tingut Xavi Escaig. Quina ocasió ha tingut Escaig. Li ha fet una passada sensacional Agi. Amb Escaig, tocant bé cap a Sánchez Cara. Eusebio. Eusebio cap a Stoichkov, li marquen fora joc. No val el gol, no val el gol. Ha aixecat la bandera el jutge de línia per marcar fora de joc de Stoichkov. Cap a Scholz, en el precís instant en què l'àrbitre xiula al final del partit.